Em dic Pia Bosch i Codolà, sóc diputada del grup socialista al Parlament de Catalunya per la demarcació de Girona. Avui us he portat al Teatre Municipal de Girona, que, com veieu, és un teatre molt bonic, és un teatre a la italiana que ha estat recentment rehabilitat, és un lloc de la ciutat que a mi m'agrada molt i us el volia ensenyar. Aquest és un centre cultural importantíssim de la ciutat de Girona. A mi personalment doncs, em porta molts records com a espectadora, però també quan havia fet teatre, que n'havia fet bastant de temps amb el Talleret de Salt, i us puc dir que per un actor, per una actriu, és un privilegi actuar en aquest escenari. Què vas fer esmorzar? Vine cap aquí. Jo crec que com totes les mares que treballen, una de les grans qüestions a la nostra vida és la conciliació de la vida familiar i la vida laboral o professional. M'ha agradat aquest matí que poguéssim fer una cosa que no puc fer cada dia, per descomptat, el moment d'aixecar-se, el moment de triar la roba, pentinar-se. És una estoneta que per mi és d'aquests moments claus. Poder portar la petita a l'escola, que és l'única que necessita ser portada a escola ara mateix. Girona és una ciutat que és un luxe. Jo he estat durant 3 anys delegada del govern de la Generalitat a Girona i ja des del primer moment doncs, la meva obsessió va ser que s'aprovés doncs, la construcció d'aquesta nova seu de la Generalitat, que s'aprovés la dotació pressupostària i que s'iniciessin les obres. I quan estic per Girona faig com tots els jubilats de la zona, em miro les obres i vaig controlant una miqueta doncs, la seva evolució. La seu del PSC és la meva oficina parlamentària a Girona, per tant, quan no estic al Parlament, tinc la seu en la seu del PSC. Demà a Cabanes tens el telèfon. Passaríem al segon grup de la cambra, el grup socialista. Senyora Bosch, com vulgui. Li vull plantejar un parell de preguntes. Em va agradar molt doncs, incorporar-me en aquesta legislatura, és la meva primera legislatura. De moment encara no he intervingut en el ple, per tant les meves intervencions han sigut només amb les comissions de les que formo part. Foto dels meus fills de ja fa uns anys, però és la que m'he anat portant a diferents despatxos i m'agrada perquè, mira, trobo que estan molt macos. Bé, la meva professió és la psicologia i durant 20 anys he treballat de psicòloga. Avui hem anat a veure a una meva companya, la Carme. Jo he estat bastants anys fent de psicopedagoga a diferents instituts públics de les comarques gironines i de la ciutat de Girona, i en algun d'aquests centres, quan jo vaig haver de deixar la feina perquè no tenia temps de fer-ho tot, ella se'n va fer càrrec. No? Hem posat així els ventrets. A mi fa molts anys que m'agrada fer ioga i que quan tinc una miqueta de temps disponible doncs procuro fer-ho. I la veritat és que hi puc anar molt poc, una hora a la setmana a vegades una miqueta més. I evidentment si no ens cuidem una mica nosaltres difícilment podem cuidar bé de totes les nostres obligacions i de totes les altres coses de les que ens hem de cuidar. I per tant el ioga em sembla una disciplina molt interessant també per la filosofia que hi ha al darrere. La psicologia m'ha ensenyat una cosa molt important, que és escoltar la gent. I jo crec que això en el món polític és important i ho fem poc. Si saps escoltar bé, les coses doncs, es comprenen molt més amb la seva profunditat i també a l'hora de modificar-los doncs, es poden modificar més fàcilment. No? Les dificultats és allà on s'amaguen les millors oportunitats per fer grans canvis. Per anar per Girona, a peu. M'ha colpit molt un llibre de la Imma Monzó, Un home de paraula. Un cafè no, un te. Al principi de tot de ser regidora, que se me va quadrar un municipal i jo automàticament anava pel carrer, vaig fer el mateix i vaig pensar, què estàs fent? El meu somni és la igualtat entre els homes i les dones.